Com ho portes? Buf, no sé com puc tenir tantes coses. És increïble, eh? Sí. I tu ja ho tens tot? Sí, em falten només les caixes del garatge. I si m'ajudes, acabarem abans. Vale. Va, Joana! Ja vinc. Vaig, m'he cansat. Estic farta d'estar aquí sentada. Nenes, però que no marxeu encara. Però què vols que fem? Però que segurament arriba tard perquè està plovent. Una hora? Ah, tinc una idea, li envio un missatge, vale? A veure què em diu. Segur que se n'ha oblidat. M'acaba de dir que no pots venir. No, no, però perquè està fent la mudança. Ja, i ara vindrà, no? Bueno, doncs si arriba a venir, ens truques. Ah, i em quedo jo aquí sola, no? Home, és el que tu! Tu no vas marxar, no? Jo no vull estar aquí esperant perquè no vingui. Jo me'n vaig. Sí, jo també. Aquí hi ha molta feina, eh? Va, tu comença per aquesta banda, que jo enllestiré a l'altre costat. Joder! Has portat el cel·lo? Hòstia, no, està dalt. Ara vinc. Com la puta, sempre hi ha. El diari de l'àvia. Hòstia, Marc, quin susto. No has de tocar les coses que no són teves. I va, espavila. Hola, Enric. Bona, Jana. Gràcies per venir. M'ha sorprès la teva trucada. Mira, et vinc a parlar sobre el meu treball de recerca de batxillerat que va sobre els mites i llegendes de Vilafant. I m'agradaria que m'expliquessis què hi ha de cert en aquestes històries. Ja, i jo et puc ajudar, no? El cas és que he trobat un llibre dels meus avantpassats que parla sobre les històries de vampirs i bruixes que... Bueno, pensa que abans no hi havia internet i Netflix i la gent s'inventava les seves pel·lícules. Ja, però és que hi ha com unes actes secretes on s'explica que els no humans de Vilafant passaven a una altra dimensió i que es quedaven atrapats allà i només es podien alliberar a partir d'un portal fantàstic i una tal alliberament. Ja, són històries de la vora del foc, no facis cas. Ja, i llavors com ho expliques això? Mira, aquesta és la tal alliberadora. Jana, no hauries de tenir aquest llibre. Però... Jana, no podem parlar d'això. És molt perillós. Oblida't de tot això. I no em parlis amb ningú. Aixinto belaito xabal. Aixinto belaito xabal. Aixinto belaito xabal.